Què passa, penya? Avui m'he trobat a la Vall de Núria per córrer l'Olla de Núria. Aquest any el recorregut s'ha canviat, és un recorregut de 24 quilòmetres amb 2.130 positius en comparació amb els 21 i 1.900 dels altres anys per problemes transfronterers. Però bueno, farem tot aquests pics d'aquí. Però aquest any la diferència, com cop arribes a Coll de Finestrelles, baixes a Baix de Núria, llavors tornes a pujar fins en el fons, i ja comences festejant i acabes vinguent per aquí. Doncs bueno, l'objectiu d'avui, com jo us vaig dir, és divertir-nos, no era competir-lo com a dalt perquè també vaig a buscar un resultat en quant a temps i classificació, però sí agafar i fer un bon paper. Així que, dit això, som-hi! Running faster and faster. I don't know where we're after, yeah. We keep up with disaster, disaster. I'm thinking that they're after me. We're running like Vinga, va, que quasi som allà dalt. Vinga, va, que ja el tenim. Ara ja baixem cap a Núria, que només ens quedarà una vertical fortaments, de 9 graus, i hem pujat una hora normal, així que guai, seguim. Baixem cap a Núria, allà baix. Allà trobarem avituallament, emprenem bidó i cap amunt de nou, cap a nou fons. Hem deixat avituallament, ara toca pujar. Així que, vinga va, 1.000 positius més i ja estem. Hem començat ja l'última vertical. Va, que ens queda menys. Vinga, va, seguim pujant. Ja quasi hem arribat allà dalt. Vinga, som-hi. Deixem l'últim pic allà darrere i comencem ja l'últim descens. Hem conservat bastantes cames, així que ja començat a picar. Vinga, va, seguim baixant, perquè ens queden com molts quilòmetres, em sembla. Així que vinga, seguim. Vinga, deixem el telefèric aquí i ara ja la famosa baixada, que és el que graven. Vinga, va, que hi som.
Doncs bueno, penya, ja està, ja em trobo a l'apartament de Ribes, de nou, una cursa brutal, sens dubte el recorregut m'ha agradat moltíssim. La primera pujada l'he fet en 59 minuts, si no recordo malament, fins a dalt al Puigmal. Llavors et tocava al Coll de Finestrelles, baixaves a Baix a Núria, allà he emplenat, i llavors sí que la segona pujada vertical, ja cap al final, que ja portava uns 1.600 i alguna positius a les cames, he començat a notar una miqueta les cames fatigades, és normal, portàvem algo més d'un any sense fotre tant de desnivell per culpa de la lesió que vaig tenir. Això sí, sensacions molt bones, la veritat que m'ha sorprès, pensava que patiria bastant per tema d'altitud, ja que estàs quasi tota l'estona als 2.000 i pico d'altitud. La veritat que m'ha sorprès molt, he patit més per una miqueta de fatiga muscular per al desnivell que ja portava acumulat, però bueno, tot i així he anat fent mica en mica fins completar els 24 quilòmetres amb 2.130 que et deien ells, que al final m'han donat 2.175 o 76, quasi 2.180 positius, amb un temps de 3 hores 57 minuts, menys de 4 hores, que és el que anava a buscar, baixar de les 4 hores, o sigui 3 hores 57 minuts amb el recorregut que era una cosa i l'altra i de venir, o sigui, tinguent en compte del que vinc, la veritat que supercontent amb el resultat final. Així que espero que us hagi agradat el vídeo, si és així doneu un fort like, també us recordo que baix a la descripció tindreu les meves xarxes socials per si em voleu seguir per allà. Sobretot no oblidis seguir-me per més vídeos com aquests, i ara sí, ens veiem!